Hola, com estan? La terra i el mar ens estan obligant a aixecar la mirada dels nostres tràfecs de cada dia i a fixar-nos en el que tenim al voltant. La llevantada està sent tan forta, però sobretot tan llarga, i n'hi ha encara per 24 hores més, que no és exagerat dir que aquesta setmana canvia la geografia, que està canviant els mapes. Mirin aquestes imatges de satèl·lit que el llicenciat en geografia Josep Sitjà ha penjat a la xarxa, que permeten veure com era el Delta fins fa 3 dies i com és avui, amb tota l'aigua de color blau que ha inundat el que abans era terra. El Delta de l'Ebre ha quedat parcialment desaparegut per l'entrada del mar de 3 quilòmetres de terra endins, inundant els arrossars i fent desaparèixer la barra del trabucador, allà al fons. Segons els pagesos, si l'aigua salada s'eixuga sobre els arrossars, la collita es pot perdre. Però és que és molt més que una collita que es pugui perdre, tot i els danys econòmics que significa això per tanta gent. Perquè estem parlant d'episodis meteorològics que fan desaparèixer platges, que desborden rius, que fan caure ponts. La ciutat de Girona, les comarques de la zona estan en màxima alerta per perill de desbordament de rius, especialment la Tordera, que ha fet caure dos ponts a Hostalric. Aquest matí veien el riu a punt de superar el nivell del pont. A Tossa de Mar han tingut la visita de l'espuma, de la Borbena del Mar, pels carrers del poble. A Badalona, el pont del petroli, que arrenca allà a la fàbrica d'Anís del Mono i fa les delícies de passeig a tanta gent, sobretot els caps de setmana, no ha aguantat. La potabilitzadora d'aigua de Palafolls i la de Blanes han quedat fora de servei perquè el riu Tordera, ha contaminat els pous de reserva d'aigua potable que hi havia a tocar de la llera. I els pròxims dies, ben bé 150.000 persones corren el risc de quedar-se sense aigua de l'aixeta a casa. Bé, això últim no havia passat mai. De llevantades n'hi ha hagut sempre, la diferència és que ara n'hi ha més, que aquests episodis són més intensos i a sobre operen sobre un territori molt més construït, per tant, molt més habitat o molt més transitat, i tenen la capacitat no només d'interrompre la nostra vida de cada dia, sinó de complicar-la en el futur, perquè tots els càlculs d'ús de la terra i del mar s'han fet a partir d'unes condicions meteorològiques que ara han començat a canviar espectacularment a tot arreu. Per tant, les pèrdues materials són molt quantioses, però sobretot obliga a preguntar-se si té sentit recuperar vials, construccions, edificis, habitatges, als mateixos llocs i de la mateixa manera que fins ara, si d'aquí poc una altra llevantada, un altre fenomen meteorològic intens, s'ho pot tornar a carregar. En aquest sentit, la gestió del territori ha de començar a passar definitivament per sobre dels interessos econòmics més immediats, més especulatius. La gestió de boscos, de costes, de conreus són claus per aguantar millor l'impacte d'aquests episodis. I sobre això, aquest tuit des de Mallorca, en què la periodista Martina Ramis tuiteja la foto d'uns prestatges d'una cadena de supermercats buits i diu la importància de la sobirania alimentària en una imatge després de 3 dies de temporal marítim. Més endavant, perquè el tuit ha desencadenat un diàleg a la xarxa, ha explicat si a les Balears només consumim prop d'un 12% de fruita i de verdura local i la resta ho importam, passa això. És clar, és en episodis com aquests en què queda clara la importància de tenir cura de la terra, dels rius, del mar, i això és feina de legisladors, d'enginyers, d'alcaldes, però més directament de pagesos, de ramaders, de pescadors, de tenir nets als boscos, de gestionar la massa forestal, de pensar per un moment en el nostre consum. I en aquest sentit, cal esperar, a la vista que gairebé podríem dir que Catalunya és zona catastròfica, no només una ràpida, sinó sobretot una intel·ligent resposta pels afectats, que som tots. Llibertat pels presos polítics, pels processats, pels exiliats, i que tinguem un bon dia.